Doncs el xef que tenim avui aquí al plató de Territori és el Lluís González, que és el cap de cuina del restaurant Original de Granollers. Lluís, benvingut. Gràcies Moltes per gràcies. Estar aquí. Bona tarda. Avui és el Dia Mundial de l'Alimentació, però abans, escolta'm, per posar-nos una mica en situació, a veure, biografia professional, perquè a mi m'han dit que has estat, almenys al costat d'alguns noms, bastant referents del món de la gastronomia. Sí. Si això és així. Sí, de fet sí. El més conegut, i sobretot aquí a la contrada, el Fermí Puig, vaig estar amb ell al Drolma, a Barcelona, ja fa uns anys. Ara porto uns 14 anys a la cuina, i també vaig començar aquí a Granollers, el primer restaurant seriós va ser a l'Azul, al carrer Miquel Ricomà, que em sembla que ja no hi és, amb el Roger Obes, que ara és un directiu d'un càtering molt important a nivell nacional. I bueno, he estat a l'Ametlla treballant, a la Masia, al Gat en Calixto, vaig tenir un restaurant propi allà, a la Garriga he fet alguna coseta, però poca cosa. He treballat amb gent que han estat a Via Veneto, amb Estrelles Michelin també, etc. I ara acabo de tornar de Londres, que he estat allà pràcticament un any, descobrint diferents cuines, i bueno, he tornat cap a casa. Molt bé. Amb tota aquesta experiència, tu, ara així molt general, molt per sobre, però tu creus que aquí ens alimentem bé, més bé que malament, o ens alimentem directament fatal? Home, jo crec que, bueno, bàsicament bé. I puc afirmar categòricament, si em permeten els anglesos, que molt millor que allà, per exemple. Sí? A Londres, sí. Podem fer una comparativa, llavors? Home, a veure, aquí som molt, molt, molt afortunats, em sembla, i en part per això també he volgut tornar, en tant que tenim un accés a un tipus de producte i tenim un clima que ens és molt favorable en quant a conreu de diferents... Abans parlàvem dels tomàquets, l'hortalissa, els llegums que tenim aquí són espectaculars. Tenim el mar a prop, encara que estigui una miqueta contaminat, potser. Tenim bones explotacions ramaderes, ecològiques i... I bueno, amb molt bon pinso, etc. I sí, home, sí, si ens aprofitem de tot això, l'oli d'oliva i tenim un bon hàbit a la cuina, si la gent ens alimentem, tenim la possibilitat de fer-ho molt bé, i em sembla que en general es fa. Mm-hmm. Val, llavors, amb tot això que expliques, jo, per exemple, entenc el que comentava a l'inici d'introducció del programa. No és tant que aquí es passi fam, que hi ha persones que evidentment en puguin passar, però que el problema principal que tenim és que potser no sabem gestionar tota aquesta oferta que tenim a l'abast. Hi ha hàbits que tenim mal apresos? Hi ha alguns mals hàbits que dius, home, hi ha coses que això no estem fent-ho i potser ho hauríem de canviar, o al revés, hi ha algun hàbit que dius, ei, aquesta línia és bona, hem de seguir per aquí? Referint-me a allò d'abans, jo crec que el fet d'aprofitar el nostre producte de temporada i bueno, només otejar els mercats, anar a plaça, com es feia abans, i no haver d'anar a les grans superfícies a buscar les coses en blister, ja és l'hàbit que hauríem de mantenir o que hauríem de recuperar. No estic, evidentment, dient que la gent no vagi a comprar les grans superfícies de té. El que passa que a mi no m'interessa... Jo sóc un maniàtic llegint les etiquetes, per exemple. I no m'interessa, tenint una mongeta verda, que la puc comprar de l'Ametlla, doncs potser anar a una mongeta italiana o del Marroc. Evidentment, a la manipulació que li fan, el trajecte que ha de seguir, el fet de conservar-la en càmera, ens està devaluant el producte, és lògic. I el temps de consum, des que s'ha extret de la planta en aquest cas, és molt més llarg. Mm-hmm. Precisament, mira, aquestes imatges que ara estem veient en pantalla són d'un curs de formació que es va fer diferents cuiners d'escoles d'aquí del Vallès Oriental amb productes de proximitat. Perfecte. Per introduir-los a les escoles. Això seria un camí bo, no? Diguem, dir que el producte de proximitat el podem posar allò de dir, escolta'm, si posats a triar, jo crec que és quan més a prop, sí. Ara és millor. Jo no seria tan categòric, tampoc. Val, pots tenir un tio de l'Ametlla fent cols amb pesticides i algú de la Cerdanya que te la fa, o viceversa, no? La col és més típica de la Cerdanya perquè fa més fred, és un producte d'hivern, amb el fred li convé, però el fet que sigui de proximitat tampoc implica que sigui més sa. És com el debat aquest, o no debat, amb la cuina ecològica. Si jo un producte ecològic, de fet, a mi també m'intriga una miqueta. Si va etiquetat, el pots manipular. I el certificat, no estic dient que menteixin, però el certificat no deixa de ser un segell que t'estampa. Un vi de la Rioja pot portar roblines i aromes de fusta i mentir en quant a si ha estat més de temps en criança o no. I un producte pot ser ecològic o no, no ho discuteixo, però a mi el que m'agrada és poder anar a l'hort de gent que conec, el meu pare té un hort, i a l'estiu el fan treballar, i jo sé que no el manipula amb pesticides ni productes sulfatats, etc. Llavors, prefereixo aquest tipus de proximitat, però... Clar, per la gent que, per exemple, no té potser el conegut o la persona de confiança que té l'hort o que té aquells productes, clar, quan s'ha d'enfrontar precisament al moment de la compra, que es troba un, dos, tres productes i dius, amb quin em quedo?
Dic, em quedo, clar, evidentment el preu pesa, no? Però després busques una qualitat que no saps com escollir-la. Això és el que et volia comentar. Abans em preguntava sobre els mals hàbits. Això és un dels mals hàbits. A veure, s'ha de prioritzar la butxaca, evidentment. Estem en un moment fumut, per descomptat, no descobriré res. Però, clar, potser un producte ecològic comprant a menys, sí, pots treure més suc d'una taronja, no? Perquè retenim més l'aigua, un enciam també és més gustós i tipa més, una carn ecològica té més vitamines en principi, o senzillament ben criada. Ara, quan anem al mercat, perdó, a una superfície, no mirem l'etiqueta, potser ens espantem quan la posem a la paella un tros de vedella, porc, el que sigui, veiem que es comença a treure aigua i que no hi ha manera de marcar-ho a la planxa, sinó que se'ns està bullint. Bueno, a les etiquetes és obligatori posar el tant percent d'aigua que porta, i és molt sorprenent perquè diuen el tant percent de carn, quan hauria de ser tot carn, no? Perquè posen productes per amalgamar-ho tot i tal. Però jo crec que això és un dels mals hàbits que s'hauria d'erradicar, perquè al final diuen que som el que mengem, per descomptat. Amb tot això jo em quedo, per exemple, una lliçó 1. Vas al supermercat, llegeix-te l'etiqueta, que sàpigues el que estàs comprant. Perquè és que sembla, és tan senzill, però és que jo no conec tanta gent que ho faci. Directament va el producte que més o menys ja coneix o que sap, sí. I després potser no saps realment què menges. Però m'intriga una miqueta, sobretot quan descobreixes, clar, jo he estat un temps a l'hostaleria i ves moltes coses, no? I hi ha gent que es dedica a fer preparats amb proteïna animal i tu el que et sembla que t'estàs menjant és un filet, i ho és tècnicament, bueno, tècnicament no ho és, no és la part del muscle de la vedella o del bou, sinó que és una barreja de carns que porta compostos químics o alguns naturals i li donen una forma, és com una mena d'hamburguesa a trossos, no? No dic que no sigui sa, però, home, si podem comprar un tall, potser amb menys ració ja fem, ens costarà una miqueta més de diners, però potser és més segur o més sa, no ho sé. Tampoc diré que no sigui... Ens hauríem d'entaular, bueno, més que entaular, hauríem de fer els 5 àpats diaris que es diu. Això és allò, és d'aquelles coses que sí que recordo de l'escola. Heu de menjar 5 cops al dia, i sobretot l'esmorzar és el més important. Sí, això, bueno, sí. Jo estic una mica desajustat amb això, em sap greu, amb els meus horaris i tal. Menjo i faig uns quants àpats cada dia, però potser no són aquests tan reglats, per horaris, etc. Però, home, sí, la història d'esmorzar fort, llavors tens, normalment anem a treballar, si vols pots fer un break i fer un sandwich o alguna peça de fruita, etc. Fer un àpat de migdia, que no sigui especialment fort, si has d'anar a treballar, o jo suggereixo, cadascú faci el que vulgui, perquè és que llavors em pesa molt, si estic païnt no puc treballar adequadament. Algú de berenar, sí, capa. Sí, està bé. Si ho pots fer, si tens temps. I sempre pots portar la carmanyola o alguna cosa que sí. Mira, ara aquestes altres imatges són d'un pati escolar. Sí. Un pati d'una escola, els entrepans. Mira, l'entrepà. I entrem en el debat que sempre acaba quan parles d'alimentació, també es parla dels nens, que se'ls ha d'alimentar correctament, sobretot per evitar temes de sobrepès. Evidentment hi ha temes d'exercici físic. Però l'alimentació i per aconseguir que els nens interioritzin, que realment han de menjar sa, educació a l'escola, educació a casa i educació també a l'entorn, no? Sí, absolutament. Sí, és un fet cultural i educatiu, està clar. Això no deixa de ser desenvolupament i investigació i desenvolupament, bueno, sí, com es digui, I+D, no? Sí, I+D. Research and investigació i desenvolupament. Això, gràcies. Jo crec que un dels hàbits que també, si no es té, s'hauria d'aplicar o recuperar, bueno, les arrels, tu. Jo em vaig enamorar de la cuina darrere de ma mare, olorant, i bueno, feia fer el puré de patates i era una trastada per mi, però, clar, jo he après a cuinar amb part de ma mare, amb part de mi cuina molt bé, per cert. Però si no hi tenen unes bones bases a casa i la gent, en lloc de fer l'entrepà, els hi compra un producte de bolleria industrial, amb els greixos vegetals o fins i tot d'animals que arriben a portar, els sucres... Clar, el que estàs no condemnant a la criatura, però bueno, estàs fent aconseguir assolir uns hàbits que, a no ser que faci molt esport físic i el tinguin controlat, temo que no són adequats pel seu desenvolupament. Veure nens obesos sense que tinguin cap problema de tiroides és una miqueta alarmant, em sembla. No dic que sigui ni una cosa general, a Anglaterra, déu-n'hi-do, els que he arribat a veure. I aquí no sé si és un problema molt, molt estès, em temo que més del compte. Un tema de refrescos amb massa sucre, ja et dic, productes que dietèticament no són adequats pel desenvolupament d'un infant. Ara,
socioeconòmicament estem així, que hem d'anar corrent tots i els preparats van que volen i parem menys atenció d'una banda perquè no tenim temps i de l'altra perquè potser culturalment ens hem endarrerit. Jo trobo un disbarat, sincerament. Deixa'm ara fer-te un canvi de tema per parlar d'una iniciativa que en el seu moment a Vallès Oriental Televisió ja vam cobrir del restaurant original, sí, que correcte. Era el tema de les tapes solidàries. Em pots refrescar exactament en què consisteix aquesta iniciativa? Pues és una iniciativa per mi molt interessant, he de reconèixer, jo porto un mes aproximadament a l'original, i ja estava engegada i l'estem desenvolupant, i em sembla molt, molt, molt interessant. Estem amb l'associació Reir, i el Marc i el Carles van proposar doncs, fer una tapa solidària. La tenim un asterisc a la carta, tenim un plat també, i ara ens hem associat amb el Javier, i ell porta un parell de vins, perquè va creure que la iniciativa era molt interessant. Llavors, si el client opta per aquest plat, perquè li agrada o perquè vol col·laborar, doncs nosaltres vaquem a la Fundació Reir perquè ajudi a nens amb problemes econòmics a tenir un àpat a l'escola. Val. Posem imatges a aquest tema perquè tenim la notícia que Vallès Oriental Televisió va fer per l'Info Vallès i així veiem amb més detall exactament de què tracta aquesta iniciativa. És una etapa més de les moltes que serveixen al restaurant L'Original de Granollers, però aquesta és una mica especial. Qui la demani estarà contribuint amb un euro a una causa solidària i és que aquest establiment vol ajudar les famílies que no poden deixar els fills a dinar a l'escola. Els índexs de malnutrició infantil que s'han conegut recentment han estat un factor determinant a l'hora de fer aquest pas. La gent que arribi ja veurà la nostra carta que s'hauran preseleccionat unes tapes i fins i tot alguns plats. I fins i tot, per què no, algun vi. En definitiva, podríem fer inclús el que es diu l'àpat solidari. Però això són coses que anem veient sobre la marxa, si la gent també, o el que és la societat de Granollers i Rodalies, ho potencia. La idea ha sorgit de la mà de l'associació Reir, molt implicada a la comarca i destinada a afavorir els col·lectius d'infants i joves amb risc d'exclusió. Aquesta entitat ja ha tancat 9 patrocinis amb aquesta i d'altres empreses per finançar beques escolars de nens vallesans. Hi ha empreses que hem anat a pagar 2 o 3, però sí, la idea és fer 100%, no fer com les beques de l'administració que paguen una part, sinó intentar cobrir que siguin casos molt urgents i pagar el 100% d'aquesta beca. Cada cop més, empreses com aquesta busquen maneres de sobreviure i, de pas, contribuir a la sortida de la crisi. Doncs aquesta era la informació d'aquestes tapes solidàries. Comentaves ara que aquí la notícia encara no estava actualitzada, que el vi això, que correcte. Amb el vi ha arribat a... Sí, a la carta, també es pot demanar, en aquest sentit. Sí. Va, això està bé. Sí, deixa'm una sèrie de preguntes, així una mica més ràpides, alguna cosa més d'hàbits. Tu mateix. Coses que a vegades escoltes i dius, mira, aprofitarem ara per sortir de dubtes. A quin moment he de parar jo de menjar? Quan estic allò tip, allò molt, molt, molt fart, perquè diuen que això, no sé si diuen que és bo. Això és una cosa, dius, he de menjar fins a tibar-me? O he de menjar fins que senzillament dius, ei, ja està, és la quantitat suficient que s'ha de fer? Jo optaria per això. Passa que, clar, no és tan tòpic. Si menges molt ràpid, com que el teu estómac no... Bé, s'omple de cop, per dir-ho així, no té la... O sigui, no arriba la senyal al cervell, en plan, no, ja en tinc prou, llavors menges molt ràpid i potser no t'has empatxat, no, de cop? És més com menges que no passa tampoc, o sigui, també molt com menges que no passa la quantitat també al final, no? Jo crec que sí, clar, la quantitat és una cosa mesurada, a veure, o sigui, fotre't un xuletot d'un quilo no és espectacle, potser és una mica exagerat, no? Això ja em sembla que, no sé, ingerir un quilo de carn, els restaurants ho tenim tot racionat, d'una banda perquè, bueno, hem de calcular els costos, evidentment, i de l'altra, normalment, intentem fer racions adequades, més de 200 grams de carn no solen ser necessaris, i si tens una mica de guarnició... Mentre mengem, aigua o qualsevol altra cosa es pot beure, perquè també m'han dit, escolta'm, potser no hauries de beure mentre menges, que és més sa només menjar i beure en un altre moment. Jo això ho he sentit, també. La veritat, no ho he contestat, Pere. Però se'm planteja que si beus amb alcohol, beus amb sucre, això amb la proteïna o l'hidrat de carboni o el que sigui que estàs ingerint, doncs, bueno, potser t'engreixa més perquè no deixen de ser productes calòrics. I si beus amb cervesa, doncs t'infles. Llavors, potser no fas l'àpat lo suficientment adequat perquè, bueno, això, se t'ha inflat la panxa i et sents ple. Si beus aigua abans de menjar, omples una part de la panxa i potser menges menys. El que passa que tampoc és una solució, em temo. La qüestió és fer una dieta equilibrada i menjar proporcions adequades. I és tan fàcil com si a mitja tarda tens gana, o més gana del normal, menjar una miqueta més perquè t'has quedat curt. Metabolisme.
Una altra pregunta. El menjar ràpid és de per si porqueria o hi ha menjar ràpid que és bo, que és de qualitat? Podem fer-lo? Amb dues coses. Sí, el menjar ràpid no té per què ser porqueria, està clar. Vaja, per mi, nosaltres a molts restaurants hem de fet això ve de França, el concepte de menjar ràpid, perquè els soldats tenien pressa. Però nosaltres podem fer plats molt ràpids o tu menjar molt ràpid. Potser m'he passat jo una estona elaborant-te'l abans, però tu pots menjar molt ràpid en 20 minuts i marxar. No està explícitament relacionat amb el concepte de menjar brossa. El que passa que si vas a buscar menjar ràpid econòmic, Miracles de Lourdes, no sé si una gran cadena de menjar ràpid et posarà tota la carn que et diu que et posa l'hamburguesa. En canvi, hi ha establiments petits on pots anar a menjar ràpid, et posa una entrapada per pernil ibèric, a veure qui és el guapo que diu que allò és una porqueria. No? Correcte. El menjar fora de casa és una cosa que va a jugar a favor o en contra de l'hàbit alimentari. Per exemple, som una generació, o com a mínim m'ho sembla, que mengem molt de tàper, perquè molts no tenim ja ni temps de tornar a casa, per ara aquí s'ha notat que m'inclòs, que de menjar de tàper, i això potser no dediques el temps que dedicaries a fer-te un àpat com si estiguessis a casa amb tots els teus condiments i tots els teus estris. Sí, bueno, això, jo, dius, clar, mal hàbit no és mal hàbit. Jo el problema que li veig és que si estàs treballant i estàs mentre menges un tàper, bueno, una amanida de pasta en un tàper, etc. Bueno, estàs fent dues coses al mateix temps, ni gaudeixes de l'àpat, ni potser et senta bé perquè no l'acabes de fer en el temps que podries fer-lo. Tampoc es tracta d'entaular-nos una hora i mitja amb els amics cada vegada que hem de menjar, tant de bo. Però crec que té més a veure amb el fet de l'ansietat que et provoca no poder ni menjar adequadament, que no pas el contingut del tàper, és a dir, al final tu, què et cuines tu? No, jo em cuino bé, el que passa que he arribat al joc psicològic, ho vaig entendre un dia, que en lloc de menjar directament del tàper, em vaig emportar un plat. Perfecte, i vaig dir, menjaré del plat, perquè vull tenir la sensació de que estic menjant un plat i no del tàper, perquè si menjo del tàper em poso nerviós. Perfecte. Canvi, que és bastant absurd, a simple vista, però funciona, vaja, en el cas particular. Sí, ho entenc, jo intento no menjar de tàpers, però clar, és que en quant a consciència, és a dir, és que no sé si estic fent un àpat o què estic fent, no? És en plan, també pots anar a un supermercat, agafar una amanida o un hummus i comprar-te uns dips i menjar-t'ho. El concepte que tens potser no és d'àpat en si mateix. I jo crec que és interessant que, bueno, tampoc ens costa tant cuinar-nos una estoneta, agafar un platet, portar-te al lloc de feina o anar-te a un parc si fa bon dia, i bueno, que dir de l'àpat, concentrar-te en que estàs fent un àpat. No sé. Quan es parla d'alimentació, no sé com, sempre un acaba topant amb la piràmide d'alimentació o com la vulguin dibuixar gràficament. A veure, d'una manera, diguéssim, senzilla, perquè tots ho puguem entendre, aquesta piràmide, o sigui, què és, com consta, per què és així? Què em pots explicar d'això? Vale, ara estaria bé la foto de la piràmide. Ara estaria bé, però, sí. Bueno, ja no la tinc, ja vale, malauradament. Jo sé que hi ha una base molt ampla, que són cereals i pasta. Sí, correcte. Sí. Bueno, la pasta ve del cereal, en general. Sí, de fet, ve del cereal. Això és el que hem de menjar més? Això és el que s'ha de menjar més, el que és el derivat dels cereals? Bueno, és una base alimentícia que és adequada, depèn de les circumstàncies dietètiques de cadascú, evidentment, i com ho convé. Després varia segons el cas, clar. Però el fet de menjar llegum i cereal és un producte que en principi no té contraindicacions especials en quant a greixos, etc. I que sigui la base de la cadena, de la piràmide alimentícia, és prou adequat. I a més, parlant d'hidrats de carboni, que són d'alliberació lenta, amb la qual et dona energia per anar tirant. Llavors, ens anem a les vegetals i la fruita. Vegetals, evidentment... A segon nivell, vegetals i fruita. Sí. La fruita està una miqueta més amunt, a l'esquerra. Fruita, llavors, verdura. Verdura, sí. Segon nivell, verdura. Clar, el problema de la verdura és que sí, aporta moltes vitamines i altres complements, però a nivell proteic no té cap aportació. Llavors, es digereix molt ràpid i... Bé, jo ho entenc així, però... No, l'expert aquí segur que ets tu. Però, clar, si ingereixes molta verdura, bueno, la digestió es fa molt ràpid, bàsicament és aigua, i no en tens prou. Llavors hem de combinar amb proteïna. Llavors tenim com a tòpics, evidentment, el normal, la carn i el peix. La combinació d'alguns cereals amb llegum també crea proteïna. Tenim els tofus, que són derivats de la soja, que també generen proteïna, amb la qual pots fer una dieta equilibrada menjant això. I llavors, clar, tenim el tema dels lactis, sucres, els sucres, l'excés de sucre com amb la fruita, però això tampoc és, depèn de com adequat menjar molta fruita perquè és una aportació de sucres molt gran,
i si no els cremes, són sucres que es convertiran en grasses. Aquí important llavors l'exercici físic. Exercici físic i depèn de què no menjar-ho, per exemple, a la nit, com la pasta. Ah. Perquè els sucres de la pasta mira, es convertiran en grasses. Al vespre res de pasta. Em sap greu. S'ha acabat, s'ha acabat. M'agrada molt. S'ha acabat els vespres de pasta italiana. No, no, feu el que vulgueu. Però hi ha els restaurants italians que em perdonin. Però el meu germà fa curses de muntanya i això, i és el meu assessor dietètic o com digui-li com vulguis, o nutricional. I m'ho explica, no és adequat, és potser més adequat menjar alguna cosa de verdura bullida. Això ara parlo d'hàbits. L'arròs és igual, llavors? L'arròs tampoc als vespres és... És millor menjar arròs que un cereal processat. Meu germà m'ho ha dit. I llavors, bueno, i evidentment els lactis i això, clar, porten una quantitat de greixos notable. No és el mateix menjar un entrecot de vedella que un... de 200 grams, que 200 grams de carn de porc, de cansalada, evidentment, la porta greixos. Ara que tens el tema carn, ens hem d'emparanollar amb el tema de faig carn, faig peix, o això al final... escolta'm, si ets moderat i no et passa, correcte, ni altre al final, mentre t'ho vas combinant va bé. Jo crec que és la tècnica. Jo crec que és el millor, per mi. Jo sovint prefereixo el peix, m'encanta la carn, però jo suggereixo llegir l'etiqueta, primer de tot. Sobretot sí, si compres... Això m'ha quedat. Hi havia una marca, estava allà a l'estranger, uh-huh, i vaig sentir per allà que era, havia de ser vedella i posava en poltre. No és que sigui tòxic, sí, el poltre, és una carn que es comercialitza i no crec que hi hagi cap problema, però bueno, a l'etiqueta ho haurien d'explicitar i tal. Llavors, el peix que comprem, clar, és que si et compres un peix del sud-est asiàtic, uh-huh, cultivat en un dels rius més contaminats del món, si no el més contaminat, o del llac Victòria, i pretens que, com que és peix, allò serà sa, potser la quantitat de mercuri i cianur que porta l'individu és pitjor que menjar-te mig quilo de carn de porc amb molta grassa, però que l'ha fet algú de sa malús. Al final, Lluís, això resumeix estar ben informat i informar-te, sobretot, almenys al màxim, sempre que puguis. Jo personalment suggereixo, en general, no només amb el menjar, però jo crec que és un dels avis que bueno, que no ens farà mal, segur. Mm-hmm. Doncs, Lluís, m'ha esgotat el temps, així, pam-pam, a xerrar. I res, agrair-te que hagis vingut avui aquí al plató de territori a compartir coneixements i consells dels hàbits alimentaris. Gràcies. Moltes gràcies.